Endesa ha invertit 20 milions d'euros a Catalunya per la campanya d'estiu de protecció dels boscos. Es basa en tres eixos principals: la neteja i cura de la massa forestal que creix al voltant de la xarxa elèctrica, l'ús d'helicòpters per fer termografies i revisions exhaustives de totes les instal·lacions d'Endesa. Una de les novetats d'aquesta campanya és la creació d'una aplicació per reportar incidències d'una manera més agilitzada. Amb el desenvolupament d'una eina, d'una aplicació informàtica, que ens permet poder identificar amb aquestes tasques i també d'altres que fem sobre terreny totes aquelles situacions singulars que ens trobem a la instal·lació. Això ja ho veníem fent d'una manera més manual i el fet de tenir-ho digitalitzat ens permetrà optimitzar-ho molt més i aquesta informació traslladar-la ràpidament a l'oficina tècnica i preparar les accions que corresponguin per poder-ho resoldre. Les diferents actuacions es fan de manera coordinada i periòdica arreu del territori, però n'hi ha una en què la companyia hi posa un èmfasi especial cada 3 anys. Es tracta de l'escaneig làser del 100% de les línies aèries d'alta tensió. Es fa amb la tecnologia líder i al llarg d'aquest any la companyia té previst estendre-la a totes les línies de mitja tensió del territori. En paral·lel també la fan servir per detectar incidències. Ens permet de poder modelitzar la nostra xarxa en 3D i veure a l'entorn respecte a aquesta xarxa, per tant, les distàncies que hi ha. Aquestes distàncies, en el cas de la vegetació, ens permet poder incidir i prioritzar aquells punts on hi ha aquest creixement més proper. I ara també estem modelitzant tota la vegetació que tenim a l'entorn. Aquesta campanya s'ha presentat a un bosc de Sant Gregori on s'han talat arbres propers a línies elèctriques. La companyia ha invertit un total de 57,4 milions d'euros a tot l'Estat.